Veïns i veïnes, cafeteres i cafeteros, ara fem un cafè. Cafetera 431. Això ja fa aroma del bon cafè. Avui amb nosaltres tenim a la Febe Jordà. Benvinguda. Hola, què tal? A la Raquel Pérez. Hola. I qui us parla, l'Héctor Ribas. Recordeu que esteu a Ona Pau, al 96.6 de la FM de Barcelona i a onapau.cat. I si teniu ganes de saber més de nosaltres, ho podeu fer a través de les xarxes, al Facebook de Fem un Cafè i a l'Instagram de Cafeteros. A més, si voleu escoltar tots els programes, ho podeu fer a la plataforma eBooks i a l'Spotify de Fem un Cafè. I també ho podeu fer a l'Spreaker de Ona Pau Barcelona. I si ens voleu veure, ho podeu fer al YouTube de Fem un Cafè i al Facebook de Ràdio Onda Paz Ona Pau. Però ja sabeu que ens agrada la màgia de la ràdio. Fem cafès diferents per a gent diversa. Avui és un dia de donar gràcies. Cafeteres i cafeteros, aquesta tarda ens prenem l'últim cafè plegats d'aquesta etapa, que mai se sap. 431 programes on agraïm la vostra companyia que ens ha encoratjat setmana rere setmana durant aquests 12 anys. Farem un petit recorregut per la nostra humil història i recordarem els qui ens han acompanyat durant aquest viatge. Pareu atenció, que comienza l'Anna Valverde desde Radio Bonanova. ¿Qué decir del programa Fem un Café? Pues uno de los mejores programas que tuvo Radio Bonanova, un programa que estuvo dirigido y presentado por Héctor Ribas, también en compañía de su colaborador fijo Jonathan Gumá, y otros colaboradores que se fueron incorporando, no fijos de todas las semanas, pero sí de casi todas las semanas. Un programa que tuvo grandes invitados, que tuvo grandes temas a tratar, siempre de actualidad, con grandes músicas. Y bien, este programa empezó en Radio Bonanova en el año 2012, después de que Febe Jordà dejase ya su programa de Parlemna, que duró también muchísimos años, y por mucho insistir a Héctor, por fin conseguimos que aceptase venir a hacer el programa, ya que él tenía el tiempo muy reducido. Pero bueno, gracias a Dios nos bendijo y bendijo a Radio Bonanova con su presencia, con sus programas, con sus invitados, con sus colaboradores. Así que gracias, muchas gracias a Héctor, a Jonathan, a todos los que colaboraron más o menos fijos. No quiero decir más nombres para no olvidarme ninguno y no ser correcta en ese sentido. Así que muchas bendiciones y muchísimas gracias por toda la dedicación y por todos esos programas con los que nos bendijo y bendijo a Radio Bonanova. Gracias, Héctor, gracias, Jonathan, y gracias a todos y sobre todo gracias al Señor. Bueno, doncs aquí tenim la culpable. Exacte. Aquí tenim la culpable de que Fem un Cafè estiguessis a les zones de Ràdio Bonanova.
Sí, sí. Ella ho veia clar, Ella ho veia clar, jo no ho veia gens clar. Sí, entenc que ella et va contactar o ja éreu coneguts o el que deia que tenia un programa, no? És que era el meu tècnic, al final, a Ràdio Bonanova, i clar, estant allà veia la passió que ell li posava, com li agradava el de la ràdio, com ho vivia. Però tècnic de so, no feia el guió ni... No, el guió era un programa seu i jo feia de tècnic. I teníem convidats també, però era bàsicament d'educació. Parlem-ne per pares, per iaies, per iaios, des del dinar, des dels deures, des de què passa amb les xarxes socials, que ja fa anys, i ja hi havia problemes. Sí, ja se olia la tostada. I llavors, bueno, com que ella estava allà i li veia aquesta disposició, sí. Sí, bueno, i va insistir, bueno, el que deia, va insistir molt, i jo... Però també tu li deies idees i coses, però com perquè ho fes un altre. Clar, no per ell. Bueno, el que fa tothom, ¿no? Yo tengo una idea. Lo que se podría hacer, pero no yo. Que lo haga otro. Y bueno, al final, pues, sí, va ser a finals de... seria maig, juny, i vam tenir tot l'estiu per poder meditar-lo. I em vaig apropar al Jonathan, que teníem contacte per església, perquè anàvem a la mateixa església, però també perquè estaven col·laborant amb el grup de teatre Reencuentro. I jo, bueno, pues li pregunto, a ell li agradava molt també fer coses així. Sí, de comunicació, de... I, bueno, qui ho digui, que ho expliqui una miqueta ell, no? També, el Jonathan va ser el primer que vaig contactar, quan l'Anna Valverde va dir del programa, jo vaig dir que sí, i vaig contactar, el primer que vaig contactar va ser amb el Jonathan Gomà. Així que anem a veure què ens diu. Doncs bé, jo me'n recordo, bueno, ja fa molt de temps que des de que l'Héctor ens va proposar fer el programa de Fem un cafè. Vull dir, han passat molts anys. Jo me'n recordo que jo, per exemple, de ràdio mai havia fet, no tenia gens d'experiència, i com m'ho va dir l'Héctor, per una banda vaig pensar, bueno, em va venir com una mica de por, però a la vegada també il·lusió, no?, per començar un projecte nou. I me'n recordo que vam quedar en un cafè, vam estar en una cafeteria prenent, mai millor dit, un cafè, que després seria el programa Fem un cafè, i vam estar allà a la cafeteria parlant de què és el que podíem fer, de quines coses podríem parlar, i que sí que l'Héctor tenia molt clar que es tractava d'un programa diferent, un programa que seria, doncs, innovador d'alguna manera, però que això implicava també un compromís, no?, perquè estàvem parlant d'un programa setmanal. Me'n recordo que en un principi el que vam fer va ser unes proves allà a la Ràdio Bonanova per veure si veritablement el programa podia durar una hora. I me'n recordo que vam fer, doncs, uns programes gravats per veure si funcionava, i a dures penes arribàvem a l'hora, no? A millor arribàvem als 40 minuts i donant molta informació, no? I clar, pensàvem, això no portarà a ningun lloc, però al final ens en vam sortir i la veritat que se'ns feien curts, inclús els programes de ràdio, no? I va ser, la veritat, tota una experiència que no oblidaré mai. Uau. Sí, vaig contactar amb ell perquè ell sap molt de teatre i té moltes idees i tal. Diu, bueno, és molt creatiu, sap improvisar. Dic, bueno, pues m'apropo a ell, ens apropem. I a veure si... Jonathan pot parlar també de qualsevol tema. Sí. I bueno, aquí va ser tot. Ara, quan ha dit que és un programa innovador, bueno, no sé si... Entrevistes. Jo posaria innovador... Ja. Al principi no era així. No, era innovador potser en l'ambient cristià, no? Claro.
Sí, no creem des de zero res, No. però sí que millor el tema entrevistes, ara perquè també ho tenim molt assimilat amb els podcasts, no? Tothom fa entrevista a algú a dins d'un cotxe o amb cafè, però abans aquest concepte potser no era tan... o la naturalitat, no? Potser. Lo meu era més pensant en fer una tertúlia oberta, que sigui conversa. De fet, els primers programes feia fins i tot teatre, una miqueta de teatre. Perquè quan arribava un, després arribava un altre i feien com si vingués de fora... A fer el cafè. A fer el cafè, no? Era una miqueta, dèiem... En aquell moment no deien cafeteros, sinó deien veïns i veïnes. Que obríem la porta, se sentia la porta, se tancava la porta, hola, què tal? Se sentia tot un soroll des del fons. Més efectes de so, no? Sí, una miqueta així, no? I, bueno, donava un caliu diferent, no? I tot això ha anat evolucionant perquè les etapes són diferents, no? Les temporades. I després això que diu, no? Vam fer un equip i dic, anem a provar, a veure si som capaços de fer el programa d'una hora. Clar, quan parlem d'una hora, potser estem acostumats a programes de ràdio d'una hora. Els programes de ràdio d'una hora, els podcasts no, però els programes de ràdio d'una hora tenen publicitat. Tenen molta publicitat. I llavors el millor efectiu són 40 minuts, 30 minuts. I tenen molts col·laboradors fent seccions. I guions. I guionistes, clar. Sí. Que no... La cosa és, amb els mitjans que es tenien, podem tirar endavant alguna que s'assembli a aquest somni que tenim. I per què des del principi volíeu una hora? Era per alguna cosa o...? Sí, no sé. Jo pensava que mitja hora era poca estona per introduir d'una forma més tranquil·la, més això, i que una hora estava bé. Potser les 45 minuts ha sigut en aquell moment ideal, no? I sí que vam fer 2 programes que van arribar a 40 minuts, 45 minuts, i jo estava suant i mare meva. Però sí, el primer programa que vam fer sí que vam estar una hora. Després vas posant coses, no? Una musiqueta... Clar, sí. Sí que veu fer seccions, però jo recordo que hi havia la Raquel, que suposo que, no sé, després sortirà, sí. L'altra Raquel. No tu. ¿Voy a salir? L'altra no Raquel. Sí. No, que aportava, ella preparava un tema coses curioses o no sé què, cadascú... La Raquelpèdia. En comptes de la Wikipedia, la Raquelpèdia, perquè sempre tenien la informació més adient, més... I curiosa, de vegades, i molt bé. Clar, això és el que te fa un programa amb cara i ulls, que recordes ara això, ara l'altre, però, vaja, molt bé, i és el que diu, va anar evolucionant i ha anat bé també. Sí. Perquè tu consumies molt de ràdio? Jo ràdio des de petit he escoltat sempre. També això jo crec que suma, perquè era un món que d'oïdes, no? Sí. Passa que no és el mateix fer-lo que escoltar-lo, no? Escoltar si m'agradaria fer-lo o no fer-lo, però clar, tot el que hi ha darrere no ho saps fins que estàs a darrere. No, però sí que és veritat que tu t'has criat a una casa on la ràdio estava tot el dia present. I des dels programes antics... I el treball també, suposo, no? O no? Bueno, jo no, el treball no. Jo conduïa l'autobús i no... Pensava que sí. No, això fa una dècada que es permet. Però no es pot. Ara sí es pot, però abans no es pot. Jo crec que no està molt permès. Si no ho votes, és tolerància. És tolerància, sí. Sí, però vacío ahí. Després una altra cosa que no s'ha dit ni l'Anna Valverde ni el Jonathan, però buscant el títol de Fem un cafè no va ser tan fàcil, Quan hi havia una idea, la idea de lo que era la tenia molt clara. I aleshores una persona brillant va dir, i si li posem el títol? Adivina qui és aquesta persona brillant. Brillante. El meu nom vol dir això. Sí? Pues ja està. No, perquè ell deia, sí, com una tertúlia, com un parlar entre amics. Però necessita un títol, sí. I li vaig dir, suposo que en vam dir més. Dic, i aquest de Fem un cafè, que és una expressió molt nostrada aquí? Diu, sí. I es va quedar. Sí. Abans de posar-li el nom, el projecte li van posar al davant a Roberto Beler per saber el que hi havia, el que pensava, que era el director de la ràdio,
i ell deia, no, és l'hora d'Héctor Rivas, no sé què. Diu, no, L'hora d'Héctor Clar, però Rivas. era una altra mentalitat. No es para nada tú. Diu, no me gusta. Pues sí, no sé què. I bueno, la veritat és que... El minuto de gloria de Héctor Rivas, No, uau. suposo que ell volia també tenir un programa amb personalitat. Clar. Si anaves a ser el presentador, ja està. Bé. Però no és Clar, nada, Héctor. no gaire. No, Però fem no. un cafè, sí. Sí, però bueno, va quedar per ella. Però perquè vaig trobar l'expressió Sí. que era Sí. la Això idea, passa, que recollia la sí. idea. Sí. Que no... Després veiem Fem un cafè a tot arreu, Ja. però el nostre... Però s'ho van copiar. Sí. El nostre era Fem un cafè, i el que veiem era Fem un cafè? Fem un cafè? Era la pregunta, però Ja. per nosaltres ja era un fet, no? És a dir, volem ja fer el cafè. Sí, No, estem no, fent no, el cafè, no quedem, ja. sinó estem fent el cafè, no? I una de les coses que també volíem en el programa era que fos, com diria jo, natural, no? O sigui, innovador en el sentit de que els programes normalment religiosos i evangelis sempre has de parlar Sí. d'una forma més seriosa, Sí, que amb canvies. temes molt seriosos i Sí. tal. Llavors, volia trencar això, no? I és per això que deia el Jonathan d'innovador. Pues, ser-lo més tranquil, més planer, que poguessin entendre la gent, deixar al costat, els va costar molt, deixar el vocabulari cananeu de Canaan, perquè a vegades parlant amb els programes, quan dèiem alguna paraula i sabíem nosaltres que era en el nostre ambient, si algú s'adonava, tenia que explicar Clar, què significa... què significa això, no? Com ara, què és llenguatge cananeu? Què és llenguatge de Canaan? El llenguatge propi, religiós dels evangèlics. Ho diem així amb una mica d'ironia, però és tal qual que a vegades tens el teu vocabulari... Sí, i després també suposo que volíeu que arribés a gent que a lo millor Sí. no era Clar. cristiana o Evidentment, el nostre objectiu era que arribés a gent no cristiana, per això podíem parlar de tots els temes, perquè ni de forma erudita tampoc, no? Vull dir, d'una forma... Planera. Planera, de poble, bueno, Sí. aquí, perquè... i sense pretensió de a lo millor pues, dominar un tema com acadèmic. Ni pontificar, ni res. És una comentada, Sí. una tertúlia... Qualsevol tema és superinteressant i pel que hem vist després de 300 temes diferents, quasi tots, o tots els temes, podem arribar a Déu, Sí. perquè Déu està sobre tots. I curiosament, sempre fèiem l'última part, una reflexió sobre el tema i enllaçar-lo amb Déu, no? Sí. O sigui que és Clar, aquí ell agafava molt bé la idea de que la ràdio és acompanyar, educar, instruir en el que estàs parlant, però també com a ràdio cristiana, clar, és una oportunitat de... Escolta, nosaltres el més important que tenim, sí, la companyia, molt bé, i hem parlat d'aquest tema i potser has après alguna cosa, però el que tenim de valor és que coneixem el Senyor i això era el que ells volien, bueno, ell i després l'equip volia transmetre sempre sí o sí. Sí. I al final jo crec que eduques a la gent a això, a veure a Déu en tots els temes, perquè Déu és present, no? I no és només un diumenge o quan fem alguna cosa superreligiosa, potser estàs veient un programa de la tele o escoltes una música o veus un quadre, no? I tot et pot parlar de Déu, no? Sí, sí. Al final heu fet que la gent practiqui la presència de Déu en el seu dia a dia, no? I després una altra cosa que volíem era reflectir una forma de ser cristiana també, no? Natural. Natural, també. Encara que ho hem dit, que el programa sigui natural i tal, però és que volíem que la gent s'adonés que ser cristià no era no sé com dir-li, una maledicció, entre cometes, com dient, oh, pobrecito, que no sabe. Al contrari, podem riure, agafar els temes i posar-li humor, posar-li gràcia, en la mateixa hora
una cosa sèria, vull dir, el saber estar aquest era superimportant, no? Llavors també era una cosa que volíem transmetre. Que guai. Després vam anar, Jonathan i jo vam anar al David Gomà, perquè és el seu germà i té la seva xispa. Sí. I dic, bueno, doncs parlem, té una veu també, molt bona veu De ràdio. De ràdio, de locutor. I ell ho va viure d'aquesta manera. Hola, jo sóc en David i vaig estar des dels inicis, no? A Fem un cafè, i la veritat que m'ho vaig passar pipa, no? Perquè el fet de poder expressar-te, poder parlar amb gent que no sabia si t'escoltaven o no, però aquesta era la gràcia, no? I és el que em va enganxar, no? Poder comunicar, no? I gràcies a l'Héctor, no? Que m'ho va dir, m'ho va oferir, i jo, doncs, encantat de la vida, no? I la veritat que tots els anys que vaig estar, doncs, m'ho vaig passar superbé, perquè cada programa era diferent. A vegades improvisaven en quantitat, a vegades estava més preparat, a vegades teníem convidats, a vegades, bueno, havia de tot, no? L'experiència va ser molt bona i la veritat que m'ho vaig passar, doncs, bueno, molt bé, molt bé. I el que més em va agradar, doncs, el fet de poder veure una ràdio per dins, veure com funciona, perquè jo havia sentit molta ràdio, havia sentit les típiques emissores, no? De ràdio que un noi o una persona pot escoltar, i mai hagués imaginat com funcionava per dins, no? I el fet d'estar al programa, no? A Ràdio Bonanova, doncs vaig poder veure com funciona una ràdio per dins, no? El fet de la preparació, la típica llumeta, no? Que diu, estàs a l'aire, no? I diuen, ostres, i la sensació aquesta d'emoció, no? De poder tu comunicar junt amb els teus companys, no? I la veritat que el programa era molt amè, molt simpàtic, no? I agradable, no? I el fet de poder comunicar i parlar amb gent, no? I també poder rebre trucades, no? De tant en quant rebíem trucades de gent, no? Que s'interessava, i molt bé. La veritat no sé què més puc dir, perquè, bueno, són coses bones, no? Dolentes ni una, no? I la veritat, doncs, bueno, felicitar l'Héctor per tot el temps que va estar encara sense mi, tot el temps fins ara, no? I la veritat, doncs, que ha sigut un plaer poder compartir amb ell la ràdio i el programa. Aquí està. Quina sort que has pogut estar sense ell i seguir endavant. Bueno, quan ironia fina. No, ironia fina. El sentit de l'humor que dèiem. Sí. Això és el que té la ràdio, que deia una miqueta, no? Perquè parles i no saps qui està darrere. O sigui, jo a vegades penso, si jo fos a predicar un lloc, veuria 40, 50, 100 persones, i a mi jo estaria nerviós, evidentment, no? Però allà és que no tens a ningú, no? Sí. Però t'escolten aquest número de persones o més, no? Sí, i que també fas el mateix treball o amb la mateixa excel·lència independentment de la quantitat de gent que t'escolti. Sí. O sigui, tu vas a la ràdio donant el millor o el mateix esforç i això, no saps quanta gent. No. El teu treball no depèn de, mira, veo este público i vale la pena. No. El que val la pena és fer el que fas, que és comunicar o acompanyar, no? El que dèiem Però és bonic també fer-ho sense el públic, sense saber quanta gent. Quanta gent, sí. De totes maneres, avui dia, clar, això ha canviat molt. Quan vam començar, podia estar gravat o es repetien els programes durant la setmana i durant la nit per omplir la graella. Clar. Ara els programes estan gravats i tu no saps si dins de 12 anys més algú estarà sentint un programa i li pot
fer gràcia, li pot anar bé, li pot... Sí. O sigui, Contingut. ara és... o sigui, tot l'esforç té moltes més probabilitats d'arribar a molta gent. Ja. Tot està enregistrat, tot és públic, tot està a xarxes. És més gratificant, no? Perquè no és l'esforç per un dia, per una hora, sinó que és un esforç que està permanent allà, no? Sí. Però es va començar fent-ho així. Sí. Per un dia i, bueno, Sí, no, és perquè veritat, es repetien, perquè Però sí, que ho tenia a la ràdio, que no ho tenies tu al programa en si, no? No, bueno, exacte. Bueno, ja de seguida, sí. tot això ja funcionava, i clar, amb aquesta visió que tenia ell, ja ho va començar a pujar i tal, però que no és el mateix. Ja, no. Sí, no és el mateix. És una altra forma, sí. Bueno, doncs continuem amb l'altra col·laboradora. Sí, aquesta és bona. Vale, pues la posem a la Raquel Villalobos, vale? Hola, soc Raquel Villalobos i jo vaig començar el programa número 2 de Fem un cafè. Vaig anar de convidada per parlar de la Fundació Juvenil de Young Life i em va agradar tant l'experiència que ja m'hi vaig quedar i crec que vaig estar 3 o 4 temporades, ara no ho recordo, i la veritat que va ser una experiència molt xula. De fet, l'Héctor m'havia proposat formar part del programa i començar junt amb el Jonathan i el David el projecte, però no sé, m'ho vaig veure a una muntanya i vaig dir que no, però quan vaig anar convidada al segon programa allà em van enganxar. A més, eren 3 homes i veia que era necessari una presència femenina i ja ens coneixíem amb l'Héctor, el David i el Jonathan de fer teatre junts i aleshores vaig dir que sí, que tornava la setmana següent i van ser un grapat de setmanes les que vaig estar anant i la veritat que ens ho passàvem bé, era cansats perquè era entre setmana i empalmàvem de la feina i suposava arribar a l'hora de sopar a casa, però bueno. Pues aquí està, sí. El enganche de la ràdio. Tot sigui dit, que ja ha dit ella, ja havia contactat amb ella. Sí. Això que diu, eren 3 homes, bueno, jo ja sabia i a més sempre he defensat el fet que n'hi haguessi una veu femenina dintre del programa, no? Com a mínim. Com a mínim. Ah, vale. És que aquesta temporada amb el feminisme no... No te'n surts. No, jo sabia que era important, és una altra visió, una altra forma, una altra cantadera també, vull dir, sinó... No. Què? No, és una altra veu. Un altre to diferent. I l'hola, que ha dit sempre, hola, és molt de la Raquel, no? I bueno, ella deia, jo m'encarregaré de les definicions, quan parlaven d'un tema, era ella la que anava a la Wikipedia o buscava i ho llegia. Però és curiós això, no?, com la ràdio té algo que, perquè jo també ho he experimentat, no?, i parlant amb els convidats, amb les persones que han vingut a ser entrevistats, que tenen por, però després hi ha una cosa una satisfacció que t'enganxa, aquesta és la paraula, t'enganxa, i gent que potser diria, o sigui, que tornaria, que li provoca, no sé, un altre cop, fer-ho un altre cop. Home, sí, tal com era el plantejament, a més del programa, distès, amb llibertat, perquè al principi era d'una manera i ara al final d'una altra, però eren els mateixos principis. Naturalitat, amb distensió, ja tornarem, nosaltres anem xerrant, clar. I això fa que la persona estigui a gust, perquè a vegades també els que venien nerviosos després ja no ho estaven i se'ls feia molta muntanya això d'una hora i ja s'ha acabat, no? Sí. Doncs això s'ha mantingut. I que et vas amb una satisfacció de poder parlar, no sé, hi ha una satisfacció en tenir veu que a vegades fora de la ràdio molta gent no té, no? Hi ha molta gent que no té aquest espai i aquest programa jo crec que proporcionava això. La teva veu compta, no? En grup, o en 2, o el que sigui 3, però que compta, volem escoltar la teva veu, no? I això enganxa, bueno. Jo, el fet que el convidat quan venia, a vegades eren, vull dir,
I se reia. Sí, és per sentir algun programa antic. I aquesta setmana he sentit algun dels primera i segona temporada i mare meva, com canvien les coses. Però deies que a vegades era un jaleo allà al mig, no? I dic, mare meva, què estarà pensant el convidat o la convidada i tal? I després al final diu, ja està, per mi, i ara, fins la setmana passada, que també van tenir el convidat, ja s'ha acabat, ja s'ha passat l'hora. Això vol dir que l'objectiu que teníem era, un dels objectius que teníem era això, que fos agradable, tranquil. Sí, la gent s'hi trobava còmoda. Un altre... Bueno, dir que aquestes, el David, el Jonathan i la Raquel van ser els primers, però ben bé falta una persona, que és el Josep Ribas, que va estar en el primer, va estar amb les dues proves, i en el primer, després ja per l'universitat ho va tenir que deixar, no? El Josep Ribas, que va estar el primer dia. I el Josep Ribas, és el que vas a dir? Sí, i jo anava a dir que és el compositor de la sintonia. És verdad, jo sí, ho sabia, però no me'n recordava, és veritat, sí. m'ho va dir. Pues aquí està, després de 12 anys, és una sintonia que me continua agradant. Als 5 anys van canviar una miqueta, li vas dir, pot ser una miqueta diferent, i va tocar dues coses, era la mateixa, però era totalment diferent. Però és veritat que la melodia és... Sí, la sintonia que identifica el programa, sí. Exacte. Una de les coses que em vaig trobar la primera temporada i segona temporada és que jo, a part de ser director del programa, era el tècnic del programa, perquè havia sortit de Parlem-ne i ningú sabia, l'Anna Valverde no podia estar perquè era la secretària de l'església i tenia problemes i tal. Llavors jo estava a la part dels comandaments de la taula de so. Però participant, però clar, n'hi ha un problema perquè jo estava pendent de tot això, de pujar els volúmens i que tingui tot el tal, i moltes vegades estava mig perdut i ells també... Bueno, va ser un... Era molta gent, era difícil, era complicat. Una altra persona que va estar va ser el Nacho Pérez. Nacho Pérez era un noi que estudiava periodisme i va venir a la ràdio per veure si podien fer-li les pràctiques. I la ràdio va dir, doncs vale. L'únic programa que hi havia en directe i per la tarda, sobretot, perquè ella estudiava, era el nostre, o sigui que es va afegir al nostre. Al final érem, no sé, érem com 5 persones o 6 persones. I ara el Nacho Pérez està a la COPE de Madrid i està en el TikTok, ho podeu veure, o sigui que... Guai. I alguna vegada algun joc deia que donava gràcies a Ràdio Bonanova per l'oportunitat que li va donar d'estar. Que guai! O sigui que, molt interessant. Doncs això, amb aquesta manca de lideratge dintre de la peixera, que jo estava fora, vaig trobar el Javi Álvarez per fer de tècnic. I ara anem a escoltar-lo. Hola cafeteros y cafeteras, me presento, soy Javier, el que estaba en sonido, el que la liaba con el sonido, poniendo música y haciendo que todo sonara decentemente, que no soy un experto. Pues mi experiencia ha sido muy buena con los compañeros, me lo he pasado muy bien, me he reído mucho, ha habido momentos muy divertidos y con los invitados he aprendido un montón, he conocido mucha gente y todo ha sido una experiencia por mi parte muy rica y muy buena. Y ha sido algo que espero que en un futuro se pueda volver a repetir. Un saludo a todos y me da mucha pena que el programa se acabe y le deseo lo mejor a Héctor. Y un saludo para todos. Bueno. El tècnic. El tècnic. Tindríem moltes anècdotes, però sí, va fer la seva tasca i per almenys jo ja estava més centrat a la part aquesta, dintre de l'estudi. Se't despistava a vegades? Se despistava. Més d'una vegada l'he tingut que tirar un tros d'alguna cosa. Cucu! I ha dit, intentava que fuera todo perfecto. Però home, no és fàcil, estar allà dins. Però també ell treballava, estava cansat i a vegades sí. Si no participes i no poses música, una vegada que ja tens el volumen... desconnectar, sí. És un rotllo.
Així que, bueno... No, però molt bé, eh? Sí. Ah, super. Sí. Una altra persona que vaig contactar amb ell, va venir de convidat una temporada, no sé si va venir una segona temporada, i en aquesta segona temporada el Jonathan i la Raquel, el David i la Raquel l'havien deixat ja per qüestions de treball o d'església, fem un cafè. I el Jonathan també tenia problemes també amb el grup de teatre i tenia que ensajar dimecres, total, que escolteu el que diu, escolteu. Creo que hace más de 10 años. Ahora no recuerdo bien exactamente cuándo fue la primera vez que participé en el programa de Fem un Café con Héctor Rivas. Y ahí estábamos un buen equipo y fue muy divertido. Creo que se trataba de un programa que iba sobre evangelismo explosivo, que las preguntas de la vida. Y realmente a veces costaba mantener la concentración porque el buen ambiente, el humor que había dentro del programa era la más de interesante. Y bueno, fueron varias participaciones y un día le propuse a Héctor, ¿no?, de quizá ayudarle, colaborar en algunos programas en los que él quisiera o sintiera la necesidad. Y bueno, ahí nació una bonita amistad radiofónica en la que participamos en diversos programas, también con Ana Valverde. Y poco después ya iniciamos un propio programa que se llamaba Hasta que todos oigan. Y quizá lo más interesante fue las participaciones que teníamos, tanto Héctor de participar en Hasta que todos oigan y nosotros en Fem un Café. Y ahí surgieron anécdotas muy interesantes. Un programa que fue totalmente improvisado, que era el protagonista de la Navidad, que invitábamos a personas que no sabían para nada qué es lo que iba a suceder. Y bueno, fue un programa memorable, eso fue inolvidable. Pero bueno, desde luego todos los años que he estado colaborando, poco o mucho con Héctor en Fem un Café, ha sido de mucha bendición y muy enriquecedor. Y aparte, pues lo bonito que tiene la radio, ¿no?, de saber que uno está emitiendo para gente que no conoce, que no ve y que no te están viendo, pero sobre todas esas cosas que estamos compartiendo el Evangelio a través de las ondas. Han sido muy buenos años y bueno, me da bastante pena que se termine el programa, pero bueno, nunca digas nunca jamás. Hasta pronto. Está bien, nunca digas. No, nunca digas nunca jamás. Algo que me ha gustado, una palabra, es impulsa, no? Crec que Fem un Café, a part de que si anem juntant tot el que van dient els que estan participant, pues humor, no? Bon rotllo, sentir-se a gust, però que també Fem un Café ha impulsat altres idees, no? I això crec que és superbo, no? Perquè a vegades, no sé, tenim una idea i que volem que estigui, que funcioni i ja està, no? I crec que Fem un Cafè tenia un esperit d'impulsar a altres persones, no?, que venen, van, ara un torna, ara un, no sé, aporta una cançó, i ha impulsat altres projectes i crec que ha fet a altres persones creure que poden fer, multiplicar, no? I fer altres coses i crec que això és superbo perquè dona fruit. És un arbre que dona fruit i altres persones poden, la seva part, no? Sí. De fet, Juan Diego va fer aquest programa, però també el Jonathan Guma va fer un altre programa. O sigui, va sorgir no de Fem un Cafè, però sinó de l'experiència de Fem un Cafè. Els hi entra el coquet a dintre, diuen, doncs em veig capaç, ja ho he fet, doncs... I escolta, això, ajudar a les persones a créixer, a desenvolupar-se. Ha sigut mare d'altres miniprojectes o projectes, no? Projectes, però que és molt bo. Sí. I, bueno, tots igual el mateix, no? El bon rotllo, l'humor... Però era la idea. Sí. Doncs ja està. De fet... Objectiu complert. Sí. Hi havia gent que em deia d'aquelles, em deia que sentia el programa i no li era
feixut, Carregós. sinó que escoltava i feia coses i anava fent i anava tirant, no? No és allò que has d'estar pendent o que quin rotllo, no? Sinó que, bueno, era com estar dintre d'una casa, no? Que era la idea inicial que teníem i després se va modificant, però bueno, ja està. Podríem parlar d'anècdotes, no sé si... A ver, ¿qué tienes? Vamos a ver, Lana. No sé qué podría decir, pero la que más me caracterizaba a mí, tristemente para Héctor, pues es que muchas veces ponía la canción que no tocaba y me equivocaba en muchas cositas, o sea que espero que me haya perdonado. Pero me ponía nerviosa, entonces pues... Yo creo que él se ponía más nervioso. Debía de venir a Radio Bonanova pensando, a ver, Ana, ¿qué nos va a hacer hoy en el programa? A ver qué nos lía. Pues eso, mis anécdotas pues van por ahí. No, bueno. ¿La has perdonado? Le he perdonado. Vale. Pero es que no era tan greu, Eso para que veáis, que vegin que el problema de la taula de so és un problema, vull dir, no és fàcil estar allà darrere i intentar fer les coses i posar les cançons i tot això, no? No, es equivocava. Jo ja sabia que es equivocava, vull dir, jo a vegades al començament li dic, acuérdate que después de esta va esta, i a vegades ho feia al revés. Pero y la vida y los jajas del momento sí. I la naturalitat i tot això que deies. Que era, exactament. Ella se preocupava molt perquè és més perfeccionista que jo en aquest sentit, però era el reflex del programa. Vull dir, el programa era així i no passa res. I al principi ella es ficava molta bronca, que si les muletillas, que si esto, que si lo otro... Bueno, mucho. Perquè ella tenia una experiència de ràdio molt bona. que vosaltres no teníeu i clar, era qui anava corregint. Clar. Perquè en les ràdios, i es pretenia que fos... El programa pot ser distès, però era un programa fet amb seriositat, que no és el mateix, i el vols fer bé, i clar, era ella qui donava les indicacions. I res d'esses en el micro i... Totes aquestes coses les sabia ella. Coses que a vegades no et dones compte però que són importants també per... O, bueno, la de les bronques de picar a la taula... Sí. Clar, però és ella la que sabia. Els qui anàvem... Sí. I anàveu vosaltres de nous, que a mi també m'havia passat. Sí. No toquis, no t'acostis, tants centímetres... Bueno. Però es veu hi ha una bellesa d'equip, no? De fer un treball en equip, no? I amb carinyo, fer-lo amb sí. carinyo, perquè quedi bé, perquè surti el que ha de sortir, sí. Anem amb les anècdotes de la Raquel, ¿vale? Anècdota, doncs, bueno, n'hi ha moltes, crec que podríem escriure el llibre sencer, així que es repetissin setmanalment, doncs, la foto que ens fèiem abans de començar el programa amb el convidat, si hi havia convidat, que era la majoria de setmanes. Intentàvem fer postureo i que tingués a veure amb el títol del programa. Després també vam compartir molts berenars. També sempre era bo portar menjar i fer el programa amb la panxa plena. Abans del programa ens trobàvem una hora abans i ens preníem un cafè, jo em prenia el meu te amb llet i el convidat arribava mitja hora abans de començar i també si volia un cafè li oferíem un cafè i llavors també la majoria no els coneixíem, doncs ja era la forma de conèixer-nos una mica abans de fer el programa i feia molta calor allà on gravàvem el programa, però el programa s'emitia en directe, l'únic que després quedava gravat, però feia molta calor allà dins, era... A l'estiu sobretot era quan pitjor ho passàvem. Però bueno, valia la pena i és una experiència molt maca que recordaré tota la vida amb molt de carinyo. Moltes gràcies, Héctor, per deixar-me formar part d'aquest projecte i enhorabona per tants anys de programa i ojalà doncs seguissis i si no, doncs si em prens algun altre projecte, doncs ho comentem. Una abraçada gegant. Ho comentem. Ho comentarem. Anem a escoltar també el Jonathan,
perquè diuen coses semblants i després ja parlem. Bé, d'anècdotes han hagut moltíssimes i sobretot a mi m'encantava, per exemple, les fotografies que ens fèiem abans del programa i les pujàvem a les xarxes. Eren superdivertides, vull dir, hi havia de tot. O sigui, moltes vegades eren en relació al programa, també ens feien fotos amb els convidats. Vam conèixer molts convidats i sobretot un dels convidats que al final es va fer com molt... que venia molt sovint ja, era el Dani Jàndula. I cada cop que venia, sobretot en el programa, a nivell presencial, i venia en el programa, me'n recordo que, ens esveràvem, ens ho deia l'Héctor fins i tot. I dius que ve el Jàndula i ja esteu, que la lieu en el programa, no? I la veritat que ens ho passàvem molt bé, amb els convidats, amb els temes també, vull dir, eren temes molt... Teníem de tot tipus, i des de temes molt interessants a temes, no que no deixessin de ser tan interessants, però eren temes humorístics, com per exemple, me'n recordo un que vam parlar dels animals, no? O sigui, i vam treure coses, la veritat que vam disfrutar moltíssim, no? I me'n recordo els programes que teníem reduïts, que fèiem, que eren més petits, 10 minuts o així, em sembla que era Fem un tallat o una cosa així. Després un especial per nens que li vam titular Fem un cacaulat. I també me'n recordo de programes sobre cinema, que vam fer tots els gèneres. I va ser molt interessant per acabar aterrant en el cinema cristià, no? I la veritat que va ser molt interessant i molt divertit, moltes anècdotes que vam viure tots junts. Ai, això, què deia? S'esverava. Havia ahí, el Jàndula s'esverava. Però sí, tu te'n recordes que vas venir a la primera o segona temporada també i també van fer fotos i tot això. I què passaves de nosaltres? Aquests estan tarats, no? No, jo recordo que... I no recordo com vam connectar... O sigui, no sé... Seria pel Josep... Pel Jonathan. O pel Jonathan, no sé si el coneixia. Per JPC. Per JPC. Però sí, no, recordo el que hem dit, no? Sentir-me molt a gust, sentir-me, no sé, especial també, sense grans pretensions, però no sé, volen escoltar el que puc aportar, no? I estimada, no? Quan et sents especial, d'alguna manera et sents estimat, no? Estimada. I sí, però sí, passar-m'ho bé. Amb el Jàndula vam fer molts programes de cinema. Vam acabar amb el cinema cristià, precisament amb José de Segovia, que va venir. O sigui, va sortir així perquè va estar allà i li vam convidar i va dir que sí. I vale. N'hi ha gent que sembla que no puguis accedir a ell, no? Per temps o per distància. Mira, estava allà i va dir, pues sí. I va venir i també s'ho va passar bé. I això és lo guai, no? Que quedàvem amb els convidats i, bueno, fèiem l'ambient ja una miqueta. Els coneixíem, perquè n'hi ha alguns que no els coneixíem, no? Però, bueno. Jo volia dir, perquè han fet referència ara molts temes, des dels dibuixos animats, el tema que portava el convidat perquè era específic d'ell o el que sigui, però clar, estem parlant de 431 programes avui, més els petits. Menys aquests que són cafè... Bueno, els minicafès. Menys o més? Més. Per això, imagina't. I jo crec que el bagatge que queda no és només tota l'aportació de coneixements i d'entreteniment per l'humor i tot això que has fet, sinó la quantitat de persones de tan diversos entorns. O sigui, hem tingut gent de l'art, d'escriptors, pintors, esportistes, gent amb una història concreta. Metges, coneixement, infermeres, advocats, infermers, no sé, de tot, educadors, de tots, de l'àrea de serveis, gent sense ofici, amb molta saviesa per aportar. O sigui, no és només
temes, són persones Sí, que la jo crec pluralitat. que es podria dir a més que en realitat, donat el caire del programa, és un programa que s'ha omplert d'amics. I m'agrada pensar-ho així. No només amics els qui estàveu fent el programa, sinó que també molts dels que han vingut ha sigut per l'amistat i l'apreci que tenien Héctor i han repetit i ja saben que ara, ni abans a Ràdio Bona Nova, ni ara a Ona Pau els hi paga ningú res, a ningú. Tot és voluntariat, però és que els que venen també. I els que venen d'on vinguin, reserven aquelles hores i és aquest, per això dic, és un programa d'amics. Sí. Ha vingut gent de tot arreu que no els coneixies, però ha quedat un bon rotllo, i altres que han estat allà i han donat un suport fidel en la mesura del que podien, i han vingut 1, 2, 3, 4 vegades, i quan els hi deies aquesta setmana et va bé, diu que no tens ningú, vinc. Vinga, va, vull. Però això és una mica l'ambient bonic que s'ha creat, no?, amb el Fem un cafè. Daniel Jándula és una persona molt especial per mi, ell ja ho sap. Va ser una de les persones que més em va encoratjar per tirar endavant, més li vaig consultar per fer les coses que hem fet i com enfocar-lo i tot això. I volia que també es parlés avui amb nosaltres, així que també he enviat un vídeo y anem a escoltarlo. Bueno, esto, me has dicho 2 minutos de vídeo y llevo varios intentos y en todo me quedo cortísimo, pues me pongo a hablar y los 2 minutos pasan volando. Bueno, hay dos cosas que yo quiero destacar del Fem un Café, muy personales además. Una es que dos cosas que además no se notan cuando tú simplemente oyes el programa. O sea, son cosas que yo solo he podido ver colaborando de alguna manera, estando allí cerca, ¿no? Una es el trabajazo que ha sido, o sea, ponte una medalla, tío, porque te la merece. Hay medallas de chocolate muy chulas en el Tiger, que yo te quiero mandar una, a ver si puedo, que te la pones y todo, y son muy guay. Porque, tío, sí, porque te lo merece, porque un curro que la gente que escucha el programa no se da ni cuenta. Entonces, no sé qué podría equivaler 12 años de mantener un programa toda la semana, en todas circunstancias, con todo tipo de gente, tanto colaboradores como invitados, no lo sé. Y lo otro es, y que también es digno de mención, es el tema de hasta qué punto el Fem un Café es extensión de tu persona, de esto y de la gente que va al programa. Que eso es muy difícil de conseguir, pero mucho. Que no haya una diferencia abismal, más allá de que sí, hay una escaleta y una pequeña idea de un programa y tal, pero no hay una diferencia abismal tengo 5 segundos, entre lo que había, entre la vida fuera del programa y la vida dentro del programa. Entonces, como ya cumplió los 2 minutos, me callo. Bueno, Chimpún. es el Jándula, es el Jándula. Quedan 5 segundos, tengo que terminar. Ya está, sí. Bueno, pero ha Pero dicho lo que muy quería bonito, decir. muy bonito y muy verdad. Sí. Claro, tú antes has dicho, ahora con Héctor, no sé, no te pega. En cambio, él dice, Sí. esto es Héctor en radio. Sí. Sí. Y no hace falta poner el nombre porque es él. Exacto. Sí. Más de una vez le he tenido que llamar a las 7 menos 5, que empezamos a las 7, porque, bueno, una vez. Me falta el invitado. El tema es este, ¿qué te parece? Vale, adelante. Y desde la radio y el teléfono tiramos el programa adelante. Esto es lo que yo decía fa un moment, lo dels amics. És gent que ha respost també perquè és amics que t'estimen, que t'aprecien. Creuen en el projecte. Exacte, i aquí estaven. Sí. Sí. Molt bé. No sé si queréis decir alguna cosa más. No, hay tiempo, Hay tiempo. 6 minutos. A veure, si hi ha 2 vídeos
Sí, 2 vídeos que son 2 minutos y 10. Pues vinga. No, continuem y después Y ya... después Ponemos un vídeo y luego dejamos el último Y hablamos vídeo. en castellano ya todo el rato. Claro que sí. Bueno, això és una altra de les coses també del programa. O sigui, ja podeu veure que hem començat a parlar en castellà. El fer-lo en català és amb intencionalitat, no? I és un esforç. És un esforç, afegit, sí. Però és intencional. Per què? Perquè poques coses o pocs materials, pocs programes n'hi ha en català des de la vessant evangelística, no? I com que volem arribar a tothom, pues, els catalans també tenen dret a escoltar, no? Els catalans són també tothom. Amén! Així que, bueno, que ho sapigueu. Tenim un altre col·laborador que està ja s'ha presentarà, ja dirà el que ha fet, el David Ribas. Hola, cafeteros. He tingut el privilegi de formar part d'aquest projecte des dels fogons, des de la taula de so, també més endavant, allà a la taula prenent el cafè amb l'Héctor. Hi han sigut molts anys, moltes converses, hem parlat absolutament de tot, hem dit també de tant en quant alguna barbaritat que hauríeu de recuperar per allà. Si voleu escoltar, doncs, teniu que descarregar-vos els programes. Crec que han sigut més anys del que el propi Héctor pensava, però això vol dir que tenia ganes i que estava anant per al camí correcte. Crec que tot això és una llavor que ha arribat a la gent i que en el temps correcte Déu diu que recollirà el fruit i estic segur que es veurà el fruit de tot això més endavant. Així que una abraçada, cafeteros! Bueno, té una mica de raó, perquè jo porto ja 2 temporades dient que és l'última. I la meva família no s'ho pensava, no s'ho creia ja. Aquest any ho deixo. Sí, papa. Diu, sí, aquest any ho deixo per això. Deia el David, que és el meu fill. Que és més del que jo pensava, però bueno, de fet, quan vaig començar no pensava mai en deixar-lo, vull dir, és una cosa que comences és un projecte, i no poses data de caducitat, vas fent. Clar. Sí que és veritat que hi ha hagut moments que he deixat, volia deixar-ho, tirar-lo tot, però també el que deia la Febe, no? Sempre n'hi ha gent que te recolza en el moment més inesperat, Déu posa persones allà que ni pensaves de qui és aquest, de qui és, i que te truquen i diuen, oye, puc anar al teu programa? I llavors quedes una miqueta així, no? Llavors diu, bueno, pues tiro endavant, no? I fins aquí, bueno, 2 temporades més pensant en tot això. També s'ha de dir que la vida passa, no? I et deia el director de la ràdio d'ara d'Ona Pau, que bueno, tot el seu temps a la vida de les persones. Sí. I amb gratitud per la feina feta, que les portes obertes, no? Clar, perquè és un treball que no està recompensant de cap manera, la fas per amor a les persones, per amor a servir, per amor al Senyor, a l'hora de testificar del seu amor per tota la humanitat. Aleshores, bé, això es reconeix i és un treball que s'ha fet, i això tot té el seu moment, l'edat passa també. Sí, també saber, és difícil jo crec deixar projectes, coses que t'agraden, coses que fas amb il·lusió i que ho fas també per un servei pel Senyor, no? És el teu do, jo crec que forma part de dons que el Senyor t'ha donat, no? Però deixar-ho en pau, no? Que potser fa 2 temporades volies deixar-ho però no era encara el moment i ara, 2 temporades després, ho deixes però ho deixes bé, no? No és des del cansanci, sinó que és com, bien, ara ja. Sí, trobaré una mica orfa, però bueno. Abans d'acabar, jo volia recordar persones com el Roberto Vélez, que va ser, bueno, me va recolzar molt, va venir també a 2 o 3 programes, es va oferir moltes vegades, si no tens convidat també aquí estic jo. La llibertat total de temes i de contingut, que ell mai ha estat controlant-lo, però sí, controlar-lo en el sentit de a veure què me traes i tal. No, però sí escoltava amb atenció. Escoltava la ràdio, l'escoltava els programes i alguna que una altra vegada em deia avui m'ha agradat. Què volia dir? Avui has estat bé. Sí, bueno, tenia molta feina.
donar-li gràcies a recordar a Roberto i aquesta facilitat que ens va donar de poder estar i sense preocupar-nos d'això, no? Després el Julio Pérez, també, que quan portaven 4 temporades es va posar en contacte amb mi, jo amb el Roberto, i després aquest programa es feia dimarts a Ràdio Bonanova i dimecres a Ona Pau. O sigui que a Ona Pau físicament porto 3 temporades, però d'alguna manera Fem un cafè ja porta com ben bé 8-9 temporades, o sigui que és conegut, no? Després l'Àlex, mi amigo Àlex, el cafetero, el tècnic, que està disposat a tot, al seu servei i les seves ganes de treballar. Les nostres converses després del programa, molt interessant també. I també m'agradaria donar les gràcies al Liceu Pradales perquè va estar amb nosaltres des del començament i es sentia totes les setmanes el programa en directe, menys quan va canviar d'església, que després tenien reunió els dimarts i llavors no va sentir, però sempre sentia el programa i sempre ha estat amb el Facebook, a les xarxes, compartint la nostra tasca que estaven fent, no? O sigui, també volia reconèixer tot això. I com deien abans, persones que han estat cada temporada venint, no d'una forma molt seguida, però sí, com sempre Gabriel Penalba, la Nelly, que venia de Xile expressament a fer el programa. Exacte. Veia de Xile expressament a fer el programa. El Dani Garcia també ha estat moltes vegades, la Marta Cabanyes. Són persones, entre cometes, fixes de cada temporada, amb els seus temes, que sempre han sigut molt interessants, no? I després un munt de persones que han vingut. El Carles Madrigal, que també ha vingut diverses vegades. Són persones, això, que han anat repetint. I, també a la Febe Jordà, no només per les participacions que ha tingut, per estar sempre disposada a suplir aquelles mancances o bé de convidats o per necessitat d'última hora, no només per això, sinó també pels 12 anys que ha estat al darrere meu, donar-me també tot l'ànim i tot el suport possible, o sigui que també vull donar les gràcies a la FB. Poc queda ja més de parlar, ja hem passat l'hora, però és com trist, però és alegre, perquè quan acaben les etapes és trist, però també veus el treball realitzat i llavors dius, gràcies, evidentment, a Déu per les forces, l'ànim i tot el que ha pogut fer a les nostres vides. I, com deia el David abans, és una llavor que està allà i desitgem que pugui també brotar algun fruit d'això. Una última persona que també va estar amb nosaltres, la Gavi, la mare. Hola, cafeteros, som el David i la Gavi. Volíem passar per aquí per donar-vos les gràcies per tot aquest temps que ens heu acompanyat, sigui per Facebook, sigui per la ràdio i res, que gràcies per tot el que hem compartit. Doncs molt bé, finals. Doncs fins aquí hem arribat amb l'ajuda del Senyor. Cafeteres, cafeteros, fins a sempre i que Déu us beneeixi.